El Joan, que diu que té 9 copes a casa, eh? Oh! Quantes? 32! Són massa copes, eh? Hola, com te dius? Sí, vinga, no. Quina un vent, Lleida? Oh, vinga, ben puig. Que vens gaire sovint, aquí els càrtings? No, aquí no havia vingut cap vegada. No he estat a Salou als càrtings allí, però aquí me n'arribes, mira, tenia tu a prop i no havia vingut. Ja m'ho vaig decidir. Ja has anat alguna vegada, eh? Sí, als càrtings de la platja, havia pujat. Sí. Bueno, pues a veure com t'anirà, ja m'ho explicaràs després. Molt bé. Vinga. Adéu. Després. No anem bé, no anem bé. Així potser repetiràs, eh? Sí. Per tornar, eh? Per tornar a Menàrguez?